Sitges demanarà al Ministeri de Transició Ecològica, al Port de Barcelona i a Ports de la Generalitat que cessin les activitats de dragatge davant la seva costa. Les platges de Sitges no han rebut aportacions extraordinàries de sorra mitjançant el sistema de draga els darrers 3 anys perquè el govern municipal ha volgut així preservar el medi ambient. Tot i així, altres institucions supramunicipals sí que han dragat la costa sitgetana, principalment davant la platja de les Botigues. Tot i l'acord per aturar aquesta draga, diversos grups de l'oposició creuen que no es pot deixar de portar sorra a les platges si abans no hi ha un pla sobre la taula per estabilitzar el litoral sitgetà. Què tal com està en el debat sobre la draga, que no es produeix únicament a Sitges, sinó que és una constant a la majoria de municipis del litoral, davant els reptes de gestió que comporta també un canvi en la dinàmica de les costes i els efectes també del canvi climàtic. En parlarem de seguida en un dijous, on també pararem atenció a les principals iniciatives en matèria de dependència que té en marxa el Garraf. El Consell Comarcal ha presentat a la Generalitat 2 projectes que combinen tecnologia i atenció a les persones per poder optar als fons europeus Next Generation. Els 2 projectes tenen a veure amb les persones dependents que viuen soles a casa seva i amb persones que es troben al final de la seva vida. La Conselleria de Drets Socials de la Generalitat assegura que els projectes encaixen amb el model d'atenció que promou el govern català. I la intensificació per part dels Mossos d'Esquadra contra les màfies i les xarxes de tràfic de persones ha permès identificar una organització criminal assentada a Sitges i Vilafranca del Penedès. Una operació i un dispositiu que es van desplegar a finals del mes de maig conjuntament amb Inspecció de Treball, on després de 19 inspeccions en establiments d'una xarxa empresarial han permès detenir 4 caps de l'organització. S'investiga també 4 col·laboradors més. Estudiants d'arquitectura de diferents indrets de l'estat espanyol han participat a Vilanova i la Geltrú en un seminari que ha centrat la seva activitat en l'edifici de les calderes de l'Eixample de Mar, a l'antiga Pirelli. Els estudiants han llançat 4 propostes per donar-li ús a aquest edifici que porta esperant activitat des de fa més de 20 anys. Per la seva part, els veïns del barri reclamen l'equipament que els van prometre, asseguren el seu dia. És Joan Dausà, que serà l'encarregat aquesta nit de donar el tret de sortida a la 5a edició del Festival Jardins de Terra Mar a Sitges. Fins al 13 d'agost, 14 artistes faran aturada a Sitges. Alguns ja han fet el sold out, com Serrat, i altres estan a punt de fer-ho, com Rozalén, Hombres Que o Vanessa Martín. De moment, el total de la venda d'entrades a poques hores de començar se situa al 70%. I en esports, Miquel Salvó ha estat preconvocat per preparar amb la selecció espanyola l'Eurobàsquet 2022, que se celebra al setembre. Salvó ja ha estat amb la selecció de Sergio Escariolo participant als partits de classificació pel Mundial i de moment està entre els 22 escollits per preparar aquest campionat europeu. L'Ajuntament de Sitges, durant aquest mandat, ha evitat utilitzar la draga per aportar sorra a les platges perquè malmet el medi ambient i el fons marí. Tot i això, altres institucions supramunicipals sí que han dragat la costa sitgetana, principalment davant la platja de les Botigues. És per això que el ple de Sitges, a través d'una proposta d'acord d'Esquerra Republicana i de Guanyem, s'ha posicionat en contra de dragar el litoral sitgetà, però no tots els grups hi han votat a favor. El ple de Sitges demanarà al Ministeri de Transició Ecològica, al Port de Barcelona i a la resta de ports de la Generalitat que cessin les activitats de dragatge davant la costa sitgetana. Precisament el que més preocupa ara al govern local són els dragatges que es fan davant de la costa de les Botigues de Sitges perquè és una de les platges que més sorra perd. I justament el dragatge accentua la pèrdua de sorra. El ple també ha reafirmat amb aquesta proposta d'acord la voluntat política de no utilitzar la draga per augmentar artificialment l'amplada del litoral
per les conseqüències mediambientals que provoca. A més, es sol·licitarà al Ministeri que realitzi estudis i accions per evitar la regressió de la costa sitgetana, però de forma sostenible. Junts per Sitges ha assegurat que tota aquesta proposta d'acord serveix per blanquejar la falta d'acció de govern. Per Junts, l'Ajuntament no ha fet res durant aquests 3 anys per preservar la sorra de les platges. El regidor no adscrit, Manu Rodríguez, ha afegit que a hores d'ara no hi ha cap alternativa per preservar-les sense l'ús de la draga. Se habló de espigones sumergidos. Recuerdo en los últimos plenos del año 19 en los que se planteaba esta opción con el señor Miquel Forns y de pronto apareció una persona el que bueno planteó una serie de informes y tal y al final se echó para atrás. Pero es que desde entonces no se ha movido nada. ¿Ens poden explicar què han fet vostès durant aquests 3 anys? Pretenen blanquejar la seva manca d'acció de govern amb una proposta d'acord? Vostès saben que a banda de demanar, instar, hi ha una cosa que es diu negociar, hi ha una cosa que es diu dialogar, seure en una taula a les administracions superiors i saber què es pot fer? Tot i que part de l'oposició ha apuntat que el govern no ha fet res durant aquests 3 anys per aportar sorra, el regidor d'Espais Naturals ha assegurat que hi ha estabilitat a les platges. Els estudis que hem fet recentment fa un any el que han demostrat és que hi ha estabilitat comptabilitzant totes les platges. Hi ha alguna platja que no té sorra, però hi ha platges que cada any tenen més sorra. Hi ha platges que eren de còdols com la del Sallarot i que ara tenen sorra. El còmput general és d'estabilitat i ho hem d'acceptar així. I si aquesta proposta d'acord es presenta avui, no és ara per enriure-se'n de la gent, com vostè diu, Gallardo, senyora Gallardo, sinó senzillament per la impotència que ens sentim aquest govern municipal de demanar a les institucions superiors en reunions de formes reiterades que per favor deixessin de dragar les platges de les botigues. D'altra banda, el regidor no adscrit, Nacho Rubí, ha mostrat els seus dubtes a l'hora de no utilitzar la draga, mentre que Sitges Grup Independent, el partit que gestiona la regidoria, ha manifestat que és un model insostenible pel medi ambient. La proposta ha sortit endavant amb els suports d'Esquerra, Sitges Grup Independent, Guanyem, Els Comuns i el Margalló. I el Consell Comarcal del Garraf vol impulsar 2 projectes amb els quals la tecnologia ha de millorar l'atenció a les persones amb dependència. Els projectes han nascut arran del programa Garraf Comarca Cuidadora i optaran a ser cofinançats pels fons europeus Next Generation. La consellera de Drets Socials ha estat a Vilanova i la Geltrú per conèixer de primera mà aquests projectes. La tecnologia pot facilitar la vida de les persones amb dependència que viuen soles a casa seva. Projectes com el Never Alone connecten l'usuari amb els diferents serveis que necessita i li fan la vida més fàcil a dins de casa seva. El Consell Comarcal del Garraf i la Fundació Ave Maria han presentat una candidatura per sol·licitar una subvenció a un projecte que vol introduir la tecnologia per millorar la vida de les persones que, tot i tenir alguna dependència, volen seguir vivint a casa seva. Hi ha un segon projecte en el que el Consell Comarcal del Garraf, conjuntament amb el Consorci Sanitari i l'Institut de Robòtica, han presentat per ser subvencionat amb fons europeus. En aquest cas, l'objectiu és millorar l'atenció de les persones que estan al final de la vida i que estan ateses en el programa PADES. Que la qualitat de vida de les persones que estan en aquest moment vital millori gràcies a la tecnologia. És a dir, què han fet els senyors de l'àmbit sanitari, metges, infermers, infermeres, han parlat amb les persones que porten un temps recorrent tot l'àmbit de la tecnologia, de la robòtica aplicada a la dependència, i ho han posat en un projecte pilot vinculat concretament a PADES. I l'altre és el tema que ja sabeu, perquè s'han fet projectes pilot, com per exemple a Sant Pere de Ribes, amb el Never Alone, que és que la part tecnològica millori la qualitat de vida de la persona i en una fase més avançada, que segurament no podrà ser en aquesta convocatòria, el que voldríem també és que empoderés i millorés la qualitat i l'expertesa dels professionals que fan aquesta atenció domiciliària i aquesta atenció a les persones. La consellera de Drets Socials va conèixer ahir els projectes que s'estan promovent sota aquesta marca de Garraf, Comarca Cuidadora. Des de la conselleria es veu amb bons ulls aquesta aposta, ja que coincideix amb el plantejament del fet que els serveis socials del futur passen per oferir una atenció ajustada a les necessitats de cada usuari. Sí, vull dir, de fet és que és un projecte que encaixa perfectament amb com haurien de ser o com entenem que haurien de ser els serveis socials a futur. Vull dir, ja des de fa molt de temps estem parlant ja en la desinstitucionalització del sistema, no? I això només és possible si fas un acompanyament directe als ciutadans, donant-los aquells serveis que necessiten en cada moment en funció de les seves necessitats. Perquè sabem que les persones dependents avui poden necessitar uns recursos i demà
justament per la dependència, en poden necessitar uns altres. Per tant, el projecte sí que és veritat que encaixen, doncs, amb la seva globalitat. Hem de veure, doncs, ells es presenten als fons europeus, com a model sí que encaixa perfectament. Hem de veure quants projectes es presenten, també dels recursos que al final hi podrem destinar, però en principi, doncs, la música sona i sona molt bé. Demà finalitza el termini per presentar-se en aquesta convocatòria dels Next Generation que gestiona la Conselleria de Drets Socials. El pressupost dels projectes presentats des del Garraf tenen un valor de prop de 400.000 euros. I la intensificació per part dels Mossos d'Esquadra contra les màfies i les xarxes de tràfic de persones han permès identificar una organització criminal assentada a Sitges i Vilafranca del Penedès. Una operació i un dispositiu que es van desplegar a finals de maig conjuntament amb Inspecció de Treball, on després de 19 inspeccions en establiments d'una xarxa empresarial ha permès detenir 4 caps de l'organització. S'investiga 3 col·laboradors més. Una de les víctimes ja se li ha atribuït aquesta condició, segons el protocol marc de protecció de les víctimes de tràfic d'éssers humans i el protocol de protecció de les víctimes de tràfic d'éssers a Catalunya. La investigació continua oberta per tal de detectar altres possibles víctimes d'aquests delictes. Es tracta de màfies i grups que exploten persones vulnerables que sovint capten en països en condicions de vida precàries i s'aprofiten de la necessitat d'aquestes persones de treballar fora el seu país. Durant el 2021, els Mossos d'Esquadra ja van dur a terme 10 investigacions policials en l'àmbit de possibles explotacions que han comportat la detenció de 9 persones a qui se'ls atribueixen delictes de tràfic d'éssers humans, entre d'altres. El mes de març, Mossos va posar en dispositiu en marxa el dispositiu Makoix, amb l'objectiu d'atendre aquelles persones refugiades que arribaven d'Ucraïna, un col·lectiu vulnerable de ser víctimes de qualsevol tipus d'explotació, delicte o abús. Un cop s'atribueix el rol formal de víctimes, se'ls ofereix la possibilitat de contactar amb una organització o entitat amb experiència acreditada en assistència a les víctimes del tràfic d'éssers humans, que també es treballa i s'intensifica des de Mossos d'Esquadra. S'ha afegit gent a la unitat i s'ha fet formació a la gent de la unitat. Llavors això ens obre moltes més possibilitats d'arribar a més llocs, com per exemple el grup aquest d'atenció a la víctima que hem fet. És un grup que ens dona, jo crec, que molta professionalitat a l'hora d'encarar l'atenció a una víctima. I encara en la crònica policial, els Mossos han detingut també 2 persones relacionades amb una estafa de gairebé 6 milions d'euros en crèdits bancaris ficticis a empreses. El 20 de juliol es va detenir un home i una dona de 68 i 55 anys, respectivament, i es van fer 2 entrades i escorcolls a Vilanova i la Geltrú i a Port del Comte. Els arrestats van passar a disposició judicial i van quedar en llibertat amb càrrecs, amb mesures cautelars. A banda dels 2 detinguts, se n'investiguen 4 més. Una de les víctimes era un empresari que tenia problemes de liquiditat provocat per la pandèmia. A través d'un intermediari va entrar en contacte amb una suposada entitat financera amb la que va contraure un préstec en forma de garantia bancària per 40 milions d'euros. La víctima no va rebre mai aquests diners, però sí que va haver de fer front a les despeses que generava la garantia bancària, que ascendien a 5,8 milions d'euros. El grup estava format per 6 persones amb coneixements en matèria mercantil i bancària. 4 operaven des de l'estat espanyol, mentre que les altres 2 conformaven la branca europea del grup. Havien creat una xarxa d'empreses ubicades a diferents països d'Europa amb la finalitat de fer creure a les víctimes que es tractava d'una empresa solvent. I el regidor no adscrit a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, Xavier Pasqual, assegura que està vivint un malson per la situació judicial en què es troba, acusat d'un presumpte delicte contra la llibertat sexual. En un breu comunicat que ha fet arribar aquesta redacció, Pasqual apunta que és un conjunt de falsedats contra la seva persona el que li està produint aquest malson. Recordem que ara fa un mes i mig va ser detingut pels Mossos d'Esquadra, acusat d'un presumpte cas de tocaments a 3 alumnes com a professor de secundària a l'Institut Vilanoví, on ha treballat fins aquest curs. Després de passar a disposició judicial, el jutge va decretar la seva llibertat amb càrrecs. Xavier Pasqual
s'ha volgut defensar de les acusacions i ara confia i espera que la justícia, diu, faci el seu camí. També es mostra agraït pel suport que assegura estar rebent del seu entorn més proper i del seu grup polític. Com a regidor, manté la seva activitat i assistència als plens. Parlem avui també d'Arquitectes per l'Arquitectura, una associació que organitza anualment un seminari en una localitat catalana. Aquest any ho han fet a Vilanova i la Geltrú i durant una setmana han estat treballant sobre propostes per reformar l'edifici de les Calderes de l'Eixample de Mar. Són idees de futur d'arquitectes que li donen diferents usos, uns usos que no coincideixen amb el que reclamen des de fa anys els veïns del barri. Aquest és l'edifici de Calderes de l'antiga fàbrica Pirelli. Quan es va desmantellar la fàbrica per urbanitzar l'Eixample de Mar, es va decidir conservar aquest edifici per encabir-hi algun equipament públic. Però 20 anys després, l'espai segueix tancat i sense cap ús. La setmana passada, 12 arquitectes en formació de diferents ciutats de l'estat espanyol van participar en un seminari que organitza Arquitectes per l'Arquitectura i que es realitza anualment en una ciutat diferent. Aquest cop han aterrat a Vilanova i la Geltrú i han treballat 4 propostes per reconvertir aquest edifici, que des del punt de vista arquitectònic és tota una joia. Que a part de potser les esglésies, pocs altres edificis ens donen. Normalment aquí estem acostumats a edificis que tenen un forjat cada 3 metres i que el que tens és molt, potser molta superfície en planta, però molt poc volum, molt poca superfície en alçada. Clar, un edifici com aquest, el que t'està dient, i a més ho està demanant a crits, és, escolta, no m'utilitzis com utilitzes a tots els altres edificis. No facis amb mi el que fas amb uns edificis convencionals, que jo no sóc convencional, jo sóc molt especial. T'estic oferint la possibilitat de tenir 12 metres d'alçada. T'estic donant uns finestrals que pocs edificis a Vilanova i a moltes altres ciutats, pocs edificis tenen. Per tant, quan diem que aquest edifici és una joia, és justament perquè ens està brindant l'oportunitat de fer amb ell coses excepcionals. Als alumnes se'ls ha demanat que pensin un espai que vagi més enllà de l'equipament convencional i que estigui obert i disponible tot el dia. La primera de les idees és introduir el parc a dins de l'estructura de l'edifici. Es preveuen uns passos naturals que el travessen i l'integren totalment a l'entorn natural del parc de Bajamar. La segona de les idees és la caixa escènica, una proposta que busca aprofitar l'altura de l'edifici per convertir-lo en un equipament on les arts i la cultura popular podrien tenir el seu propi espai. Els 12 metres d'altura de la sala de Calderes permetria activitat de circ i fins i tot actuacions castelleres. Una tercera idea proposa que l'antiga sala de Calderes sigui generadora d'energia a través de l'activitat física de les persones. Proposen espais per poder fer exercicis separats per edats i que aquesta activitat es mostri a l'exterior il·luminant les xemeneies industrials. I la quarta idea és Vibra Pirelli, una proposta que pretén aglutinar diverses activitats relacionades amb la música. Han pensat que a l'edifici de Calderes hi podrien haver des d'estudis de gravació a sales de ball que les nits es podrien convertir en discoteca o en un espai d'oci pels joves. Totes les propostes aposten per mantenir i preservar la maquinària que feia servir l'antiga fàbrica i que es troben en desús a dins de l'espai. Des de l'Ajuntament es considera que aquestes idees poden fer obrir els ulls sobre els usos, però que cal tenir present el dèficit d'equipaments que hi ha al barri. Jo penso que aquestes propostes el que fan és obrir-nos aquest ventall i donar-nos aquesta visió d'un edifici multifuncional, aprofitant els espais que hi ha, amb les dimensions que té l'edifici i, per tant, i també integrar-lo molt en el seu entorn. I pensem que el barri de Mar necessita d'algunes infraestructures que en aquests moments no té, és inclús hi ha la possibilitat de que la Diputació pogués dotar una biblioteca en el barri i, per tant, doncs pensem que aquest edifici o aquest projecte ha d'evolucionar en aquest sentit, un servei a la ciutat i també al barri. I en aquest projecte seguirem treballant. El que ens faltarà, evidentment, és el finançament, perquè la proposta i l'edifici demana una inversió important.
L'Associació de Veïns, per la seva part, considera que les idees proposades són interessants, però no parteixen de les necessitats que té el barri. I per aquest motiu les veuen totes inviables. Els veïns recorden que fa més de 20 anys que estan esperant els equipaments que es van anunciar en el seu dia i que asseguraven que l'Eixample de Mar seria la nova centralitat de Vilanova. Aquest és un barri que ja sense aquestes 7.500 persones ja no tenia cap equipament. Aquest d'aquí tenia que ser la nova centralitat de Vilanova. No hi ha res del que ens van prometre, res. L'única cosa que hi ha són els edificis. Aquests sí, els promotors s'han forrat, però el barri no ha tingut cap guany de cap mena. Nosaltres el que diem és que aquí hi hauria d'anar la biblioteca del barri, que ja està aprovat, que n'hi ha d'anar una tercera biblioteca a Vilanova, hi hauria d'anar una ludoteca, hi haurien d'anar a sales d'estudi per la canalla, sobretot quan venen els exàmens. Sant Abra també diu que s'hi podria acollir el centre de dia i alliberar espai per ampliar el CAPI de Bajamar. Els veïns reclamen a l'Ajuntament que redacti un projecte per no deixar perdre més oportunitats. Ara hi ha els Next Generations. No hi arribarem a temps perquè ningú ha perdut el temps de fer quatre ratlles per demanar aquests fons. I els perdrem, i això és una oportunitat que passa una vegada a la vida. Els veïns recorden que cada any que passa l'edifici de Calderes es deteriora més i que caldrà més inversió per poder-lo rehabilitar. L'Ajuntament diu que la rehabilitació de l'edifici estaria per damunt dels 2 milions d'euros. I aquest és un moment simbòlic, sobretot. És el moment en què el seguici cerimonial arribava a la plaça de Sant Antoni, a Vilanova, acompanyat de l'Inxa Brass Band, per iniciar un dels actes que donen el tret de sortida a la Festa Major de Vilanova i la Geltrú. L'issada de la bandera al campanar de l'església de Sant Antoni Abat és un dels moments més emblemàtics que se celebren des del 2007 a la capital del Garraf, en aquesta prèvia de Festa Major, i que enguany no ha pogut faltar. Els vilanovins no s'han volgut perdre l'instant en què la gran senyera arribava a la plaça i s'estenia per ser hissada al capdamunt del campanar. Un moment majestuós que ha estat organitzat pels Pabordes en col·laboració de l'agrupació excursionista Talaia, l'Orfeó Vilanoví, les corals de la ciutat que han interpretat el cant del poble. Tampoc hi ha faltat la interpretació del cant de la senyera i dels segadors a càrrec de tots els assistents. La gran senyera onejarà al capdamunt del campanar fins que acabi la Festa Major. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. I ja el temps d'esports, avui amb una notícia que hem conegut aquest mateix matí i que implica un nom propi, Miquel Salvó, Jordi, preconvocat per l'Eurobàsquet, via europea. Sí, sí, porta Miquel Salvó tot l'estiu amb la samarreta de la selecció espanyola posada perquè va estar participant als partits de preparació pel Mundial que s'han celebrat aquests mesos de juny i juliol i continuarà amb la samarreta posada, i és que ha estat un dels escollits per Sergio Escariolo, el seleccionador estatal, per participar en la preparació per l'Eurobàsquet 2022 que s'ha de celebrar a partir de principis de setembre, amb una primera fase que la selecció espanyola jugarà a Geòrgia, a Tbilisi, i en una segona fase, la fase final, que es disputaria a Berlín. Un Miquel Salvó que amb tres vegades convocats amb la selecció espanyola ja té una mica d'experiència, però que entra per primer cop, podríem dir, amb una d'aquestes convocatòries que fa patxó, que al final la selecció espanyola, que està amb aquest canvi generacional, amb molts jugadors que han estat molt importants a la selecció espanyola, que van deixant pas a les noves fornades de jugadors de bàsquet, i, per exemple, només 5 guanyadors del Campions del Món del 2019, com són ara Rudy Fernández, Sergio Llull, Willy Hernán Gómez, Juancho Hernán Gómez i Quino Colom, doncs estaran en aquest europeu de bàsquet, on ja es marca clarament aquest canvi generacional. Miquel Salvó, doncs, que anirà a partir de la setmana que ve, a partir de l'1 d'agost ja es concentra la selecció espanyola a Madrid, amb tots els partits, davant de Grècia, de Lituània,
Espanya que tindran per preparar aquest campionat del món, i al final doncs Sergio Scariolo, que d'aquests 22 n'haurà d'escollir 12 per participar en aquest europeu de bàsquet. Veurem si Miquel Salvó és un d'aquests escollits. De moment, però, ja està entre aquests que el prepararan. Exacte, és una preconvocatòria, sí. Com dèiem, però ja és molt, no? És aquesta estrena al nivell europeu i, bueno, com deies, no treure's la samarreta de la selecció. És anar fent passets endavant, no? És veritat que ja ha participat en algunes finestres de campionats de la FIBA on no hi poden anar alguns jugadors que participen en competició europea i on no hi estan potser tan titulars. Sí que hi ha anat Miquel Salvó, però serà per primer cop, no?, que pot participar en un campionat d'aquesta entitat com és un campionat d'Europa. I tant que sí, això ja té prou valor per si mateix. Doncs gràcies, Jordi, notícia Apa. Que hem conegut avui mateix. Demà t'espero amb més. Demà més. Que vagi bé. Apa. I acabem amb música. Joan Dausà serà l'encarregat aquesta nit de donar el tret de sortida a la 5a edició del Festival Jardins de Terra Mar a Sitges. Fins al 13 d'agost, 14 artistes faran aturada en aquesta població del Garraf. Alguns ja han fet sold out, com Serrat, i d'altres estan a punt de fer-ho, com Rosalén, Hombres G o Vanessa Martín. De moment, el total de la venda d'entrades a poques hores de començar és del 70%. Pendents del temps, però amb tot a punt els Jardins de Terra Mar pel tret de sortida avui del festival que porta el seu nom. Després d'un 2020 sense concerts i un 2021 amb restriccions, el 2022 arriba amb 14 propostes fins al 13 d'agost amb un 100% d'aforament. Un cartell amb gran diversitat de propostes per tots els públics, des del familiar amb el pot petit fins als incombustibles seguidors dels pioners del pop en espanyol, el Duo Dinámico, que torna a Sitges per presentar el seu darrer treball. Han tingut uns problemes tots els festivals per a fer el cartell d'aquest any, degut a les suspensions del 2021 dels plaçaments de gires. Es van trobar aquest any 2022 amb un coll d'ampolla molt important a l'hora de la contractació, perquè venia gent rebotada dels anys anteriors. Però bueno, estem molt contents, crec que hem fet un cartell molt eclèctic, molt obert, molt per tots els públics, i la gent està responent molt bé. És tan la bona resposta que a poques hores de començar, un 70% de les localitats ja s'han venut. Fins i tot fa dos mesos que es van exaurir les entrades per un dels artistes convidats enguany. Nací en el Mediterráneo. Nací en el Mediterráneo. L'última gira de Joan Manuel Serrat farà aturada aquí amb un ple total. A punt del sold out es troben dues cantants molt demandades pel públic des de feia temps, Rosalén i Vanessa Martín, que s'estrenen al Terra Mar, i també uns repetidors, Hombres G, que presenten el seu darrer treball. La part diferenciadora d'aquest any serà la de programar per primer cop un espectacle teatral. Després de 40 anys amb el tricicle, Carles Sanz, en solitari, tancarà el festival amb el monòleg Per fi sol. També hi haurà espai pel talent de proximitat amb el cicle Imprescindibles, que recull espectacles de dansa, música i DJs locals a l'escenari Village cada dia. Tot plegat ha fet que els Jardins de Terramar entri a la roda de festivals i siguin els artistes els qui demanen venir-hi. Jo crec que sumem a la proposta del territori. Hi ha altres festivals amb altres perfils que també són molt importants, i nosaltres creiem que, bueno, posem el nostre gra de sorra en aquest projecte de territori del Garraf Penedès, que és Terra Mar, i jo crec que podem sumar entre tots, i tenim tots forats per fer grans festivals, no? Sigo molt content de trobar-nos dintre d'aquest engranatge com últim festival quasi dels que hem aparegut al Garraf Penedès, perquè només tenim 4 anys i aquest serà el 5è, i, bueno, i molt contents. Joan Dausà serà qui aquesta nit inauguri la 5a edició d'un certamen que l'any passat va vendre 14.000 de les 17.000 entrades disponibles i que ja treballa amb grans noms per l'any que ve. Amb l'últim dels grans festivals musicals que s'enceta a Sitges aquesta mateixa nit, nosaltres ens acomiadem, tanquem edició. Demà, com sempre, els hi esperem a Canal Blau. Que vagi molt bé. Adéu-siau.